Hola, sóc Gemma Olivera, llevadora de l'atenció a la salut sexual i reproductiva de l'Institut Català de la Salut. A continuació, us presentem una sèrie de càpsules de preparació al naixement i puerperi. Formen part de la informació que fins ara us donàvem de forma presencial i que, degut a la situació de pandèmia per coronavirus, ho podreu consultar online. Esperem que siguin de l'utilitat.